Le magazine 100% catalan. 100% català. Sébastien Girard. Al Periscopi us donem consells ecològics i sobretot amb l'afany d'estalviar diners, és això, Marina, no? Sí. I avui ens parlaràs de calefacció, és de temporada. Exactament. Amb el retorn de la tardor també torna el fred. Encara no som a l'hivern, però ja comencem a treure les jaquetes de l'armari. En temps de crisi energètica com avui, us parlo de calefacció, per intentar fer-vos estalviar. En mitjana, consumim uns 11.000 quilowatts d'electricitat per any només per la calefacció. La mitjana és per casa i doncs per família, no individual. Atenció! Amb el preu actual de l'electricitat, això representa més o menys una factura de 1.800 euros. Ara bé, si feu servir gas, seran 16.000 quilowatts, equivalents a uns 1.400 euros, i també, veieu, us escalfeu amb llenya i aquí cal comptar entre 8 i 12 metres cúbics anuals que representen quasi 1.000 euros. Hem entès que l'addició és força salada. Quina manera hi ha de reduir aquell impacte? Evidentment, mireu d'engegar la calefacció el més tard possible. I pels consells que us donaré avui, primer de tot, penseu a airejar la casa. Has sentit, Lluís? Com més airejada la casa, menys calefacció necessitareu. Després, superfàcil. Deixar passar el sol per escalfar durant el dia i tancar les persianes quan cau el sol, així poc entrarà el fred de la nit. Poseu cobertes calentes, més grosses i pijama menys lleugers. Has entès, Lluís? Sí. I quan el fred serà veritablement aquí i que tindreu d'engegar la calefacció, penseu a posar una temperatura raonable, cap a uns 20 graus, n'hi ha prou. D'una banda per poder estalviar més, i d'altra banda perquè a nivell de la salut no és bo tenir massa diferència de temperatura entre interior i exterior. A més, per dormir bé es recomana tenir l'habitació a 18 graus. Això vol dir que si t'escoltem bé hi arribarem, és això? Sí. Si feu tot això que us acabo d'explicar, comptareu uns estalvis de 7%, que sigui amb fusta, electricitat o gas, i això representa entre 100 i 200 euros cada any.